Espanya, 20 de novembre de 1975. Després de 35 anys de dictadura, mor al llit el general Francisco Franco. Tal com aquest havia previst, el rei Joan Carles I el relleva com a cap d'estat i col·loca de cap de govern a Arias Navarro. El seu estret vincle amb el règim anterior fa que el juliol de 1976 dimiteixi i passi a ocupar el seu càrrec Adolfo Suárez. Aquest aprova el gener de 1977 la llei de reforma política, que derogava el sistema franquista i promulgava la redacció d'una Constitució. Amb la llei es dona pas al juny de 1977 a la celebració de les primeres eleccions democràtiques, que guanyarà UCD, el partit d'Adolfo Suárez. 4 mesos després, el govern aprovarà la llei d'amnistia, que eximia els participants del règim franquista i els empresonats per defensar la democràcia. Paral·lelament, 6 polítics representants de l'ample espectre del Partit Comunista a antics ministres del règim treballaven per consensar el redactat constitucional, que seria aprovat per referèndum el 6 de desembre de 1978.